La nova consellera de Justícia acaba d'anunciar que s'analitzarà si la intervenció de Madrid obliga a modificar els terminis per tancar la presó de Batràs. Maria, la previsió era tancar-la en els propers anys. Sí, segons les darreres previsions marcades per l'anterior Conselleria de Justícia, en un principi les internes del Centre Penitenciari de Dones de Barcelona, conegut com a Batràs, s'haurien de traslladar al nou centre que s'ha de construir a la Zona Franca d'aquí a 7 anys, l'any 2025. Avui, però, Esther Capella, la nova titular de Justícia, en el seu primer acte oficial, un cop va prendre possessió del càrrec, ha dit que ara caldrà analitzar quins efectes, com ha afectat el 155, l'aplicació d'aquest article de la Constitució aquí a Catalunya, en aquest calendari que s'havia previst inicialment. Capella, però, ha remarcat que no vol parlar d'endarreriments, però sí que ha anunciat que el primer que farà amb el seu equip serà seure a la taula perfecta per veure quins han estat els efectes reals de l'aplicació d'aquest article a Catalunya i si realment s'ha de modificar o no el calendari que havia previst l'anterior conseller de Justícia, Carles Mundó. Jo no vull parlar d'endarreriments ni vull dir que hi hagi cap objectiu que no puguem dur a terme. I posarem tots els mitjans possibles perquè tot sigui o compleixi el calendari que ens havíem marcat. Hem de veure també la dimensió de la tragèdia, si se'm permet l'expressió. Hem de veure el 155 com ens ha afectat. Unes declaracions que, com dèiem, Capella ha fet en el seu primer acte, un cop va prendre possessió del càrrec com a consellera de Justícia i que ha fet dins de la presó de Batràs, aquest centre penitenciari de dones de Barcelona, on ha anunciat també un programa pioner en els serveis penitenciaris de Catalunya amb visió de gènere que està adreçat a la població reclusa dona que es troba interna ara mateix a les presons de Catalunya. Una població que representa un 7% i que, segons serveis penitenciaris, en 6 de cada 10 casos han patit en algun moment maltractaments al llarg de la seva vida. Per això, amb aquest programa, amb aquest nou tractament, se'ls vol donar eines per a l'apoderament femení i també pautes positives pel que fa a la salut sexual i reproductiva. Des del Departament de Justícia també volen remarcar que la taxa de reincidència de les dones recluses és molt més baixa que no pas en el cas dels homes i per això diuen que és més important que mai dotar-les de recursos per la seva plena reinserció. Trabajamos la autoestima, la diferencia que hay entre hombres y mujeres en la sociedad, nos ayuda a valorarnos más como mujeres, ayuda bastante psicológicamente y anímicamente. La Cristina fa 2 mesos que està a Batràs i és una de les internes que de forma voluntària participen d'un nou programa de tractament psicoeducatiu de serveis penitenciaris. Per primera vegada les sessions es fan amb visió de gènere. Yo como mujer tengo que buscar un marido como loca, parir y ser una buena madre. La majoria de les internes que estan a la presó en algun moment de la seva vida han tingut algun tipus de maltractament. Aquesta vessant de cuidadora, la dona quan entra a la presó, deixa els nens fora, és mare. És mare les mares que tenen aquí els nens, però la majoria tenen fills fora. I aquest sentiment de culpabilitat, no?, s'ha de treballar també. I una de les claus de les sessions dirigides per una educadora és posar en comú experiències personals. Vim per acá a Barcelona con mi marido y siempre fui muy dependiente de él. Agora não, com este curso vejo que posso ser melhor sola, consigo fazer minhas coisas sola. Super positivo, porque nos sensibilizamos com a outra e aprendemos também da experiência da outra. El programa pioner en l'àmbit dels serveis penitenciaris té una durada de 6 mesos. A Batràs hi participen 8 dones que es troben 2 cops per setmana, assegurant que formar-ne part els està ajudant a tirar endavant. A la gente no le gusta estar en la cárcel, pero yo le encontré el lado positivo. Yo me estoy valorando más, estoy viendo que me alejé de algo que me hacía daño y que me siento mejor.